Bon dia. L'ús o no de les mascaretes és un tema que està creant molta polèmica últimament. A llocs com la Xina tothom les porta, però a llocs com Itàlia, justament a la regió de Lombardia, la més afectada pel Covid-19, es penalitzarà les persones que no portin mascaretes amb mínim 400 euros. A Espanya, en canvi, Pedro Sánchez ha declarat a una roda de premsa a la Moncloa que farà l'ús de les mascaretes obligatori només a transport públic. Tot i que la situació està millorant, des del Congrés hem decidit habilitar obligatòriament l'ús de mascarilles en transports públics. Tot i així, no ens hem de relaxar. Tedros Adhanom, director general de l'OMS, ha declarat una roda de premsa sobre una falsa seguretat sobre les mascaretes. Moltes de les mascaretes no estan preparades per protegir-nos ni per frenar la propagació. Per això, recomanen des de l'OMS l'ús obligatori de mascaretes només a sanitaris, persones infectades o gent d'alt risc. We know masks can help protect toilets, but they are in short supply worldwide. We are concerned that mask use will exacerbate the shortage for those who need it the most. If masks are used, they be worn safely and appropriately. What is clear is that there is a limited research in this area. Masks can't stop the pandemic. Countries must continue to find cases, tests, and isolate. And they must continue treating every case and tracking every contract. Tot i això, no existeix evidència científica de que les mascaretes fetes amb material sintètic protegeixin els sanitaris que atenen les persones amb Covid-19. Pilar ha anat cap a una fàbrica on fabriquen aquest tipus de mascaretes i allà ens explicaran com poder desinfectar les nostres mascaretes, ja que s'han de desinfectar. Paraules declarades per l'OMS. Hola, ens han obert les portes a la fàbrica de mascaretes de Barcelona on fabriquen aquestes mascaretes, les FFP2 amb vàlvula. La majoria d'aquestes mascaretes van cap als treballadors que estan exposats a l'exterior, però tot i això no són les millors per la seva vàlvula, ja que diuen que protegeixen però no limiten la propagació. Llavors, aquí en aquesta fàbrica ens han donat uns petits consells per poder desinfectar la nostra mascareta. Un d'ells és ficar la mascareta al forn a 70 graus durant 5 minuts o escalfar la mascareta amb el vapor de l'aigua bullint durant 10 minuts. Gràcies, Pilar. Ara us posarem un vídeo que ve des del Parlament Espanyol en el que explica les funcions i el que no fa cada tipus de mascaretes. Las propiedades de la mascarilla tipo FFP1 sin válvula de exhalación son: equipo de protección pero con filtración mínima, no protege frente a organismos infecciosos y limita la propagación del contagio. Las propiedades de la mascarilla tipo FFP2 sin válvula de exhalación son: protege y limita la propagación del contagio. Las propiedades de la mascarilla FFP2 con válvula de exhalación son: protege pero no limita la propagación del contagio. Las propiedades de la mascarilla quirúrgica desechable son: no es un equipo de protección, no protege, pero sí limita la propagación del contagio. Las propiedades de la mascarilla higiénica desechable: no es un equipo de protección, no protege, pero limita la propagación y no tienen eficacia testada. Las propiedades de la semimáscara bucasonal con filtros: todas disponen de válvulas de exhalación, protegen pero no limitan la propagación y son reutilizables. Ministerio de Sanidad, Gobierno de España. Després de 50 dies de quarantena, el nombre d'infectats és menor i el de recuperats, major. Recordem que el primer cas de coronavirus detectat a Espanya va ser diagnosticat a La Gomera a finals de gener. Els primers casos es van diagnosticar a La Gomera a final de gener i a les Balears a principis de febrer. Amb tots dos pacients ja recuperats, el virus va tornar a manifestar-se al país a partir del 25 de febrer. Més tard, es coneixeria que la primera víctima per aquesta epidèmia va morir el 13 d'aquest mateix mes. En els últims gràfics que hem rebut ens mostren com va avançar la pandèmia durant tota la quarantena. El 15 de març, el primer dia de quarantena, van ser 1.728 casos nous i des d'aquest punt podem observar que el nombre d'infectats només anava més. De màxim, tenim el 26 de març, amb més de 9.009 infectats. El nombre de morts també ha augmentat, són 185, però també manté les mateixes tendències observades en els últims dies.
Respecte a total de casos confirmats a tot el món, Espanya és el segon país a nivell mundial, amb els Estats Units com a líder acostant-se al 1 milió de positius. Estats Units va capdamunt en quasi 1.200.000 casos confirmats i més de 68 morts. Compta amb més de 187.000 recuperats de la infecció, però segueix estant amb un 78% dels seus casos actius. En aquest gràfic es pot apreciar la diferència de morts dels Estats Units amb la resta de països. Ara mateix, Trump parlarà sobre la situació en la que es troba amb el Covid-19 als Estats Units i declararà quines són les mesures que prendrà. Right now we have Trump behind us. He has just declared that the remedy that he would put is to inject disinfectant into the patients to clean the lungs. In view of the fact that studies indicate that the virus dies more quickly on certain surfaces and in the air when exposed to sunlight. Si tornem al nostre país, actualment Espanya té més de 200.000 de casos confirmats, 20.000 morts i un 120 de recuperats. Però el que més destaca és que només hi ha un 32% dels casos que segueixen actius. I això ho confirma Fernando Simón aquest matí. Con un claro descenso de semana a semana, estos últimos 7 y 8 días se ha agudizado, pasando de 500 a 400 de semana a semana. Esta semana hemos bajado no a 300, sino claramente a menos de los 200. Y hasta aquí las noticias de hoy. Les vemos mañana aquí a la misma hora.